molt important saber que som una veu molt petita i sobretot els factors de qualitat que tenim. No? Segurament si heu vingut a més reunions aquí us hauran parlat del terroir o del terreny, no? Que si el clima, que si la geologia, les veritats, doncs una mica és això mateix. No? No sé si coneixeu el que és la comarca del Maresme, els que hagueu estat per les muntanyes, per la serra, doncs és una comarca molt homogènia, tant en clima com en geologia. No? Si mirem des del riu Besòs fins al Tordera, tota la serra litoral és un terreny granític, i aquest terreny granític fa que els sòls on plantem la vinya és molt característic. No? Aquí veieu una primera fotografia on aquí hi ha 10 hectàrees de vinyes que tenim de garnatxa i cabernet, i aquesta representa molt els factors de qualitat que hi ha a la zona. No? Aquí ja podeu intuir, doncs, que estem molt a prop del mar, evidentment el clima mediterrani ja el coneixeu tots, però sobretot la influència directa del mar és molt important per la vinya. Després veieu que les vinyes estan en pendent. Nosaltres fa 10 anys que vam començar a plantar vinya, que va ser quan va passar l'empresa de ser cooperativa a empresa privada, i el que volíem era tenir matèria prima bona. No? Avui en dia, doncs, amb raïm bo podem fer dues coses, o fer un gran vi o fer un vi molt dolent. I amb raïm dolent l'únic que podem fer és vi o vinagre, no? O un mal vi o un vinagre. Llavors el que nosaltres volíem era plantar vinyes de qualitat. A l'Ella, doncs ja us imagineu l'especulació que hi ha, tot urbanitzacions, molta especulació, i bueno, l'únic terreny lliure que quedava era pendent. Llavors estem obligats, doncs, a terrassar les vinyes amb terrasses, podríem dir que estarien de l'estil del Priorat, i aquí teniu l'exemple. No? Bé, clima mediterrani. A l'Ella no ha fet vi bo per casualitat, sinó que la natura ens ho ha donat ja per si. No? Tenim molt de sol a l'estiu, poca aigua, per tant, tots els viticultors ja històricament han fet bon vi, no per casualitat, sinó perquè el raïm sempre ha madurat de sobres. No? El vi de l'Ella, el marfil, el conegut arreu del món, era el aquell vi que era bocat, que era dolç, perquè tenia tant de sucre que els llevats no acabaven de fermentar tot el sucre que tenia el raïm. No? Llavors quedaven aquells sucres residuals que a l'hora de tastar, doncs, fa que el vi sigui dolcet, no? Que era el vi que es va donar a conèixer en aquella època. Això demostra una mica aquest tema. No?